i una tela un poc més d'un pal quadrat. Fou un regal dels meus fills aquell dia de la mare. Quina sorpresa més grata! I quina il·lusió em va fer aquell regal! Tot sigui un raconet del meu poble en aquella tela vaig pintar. I així a la pintura em vaig iniciar i en contemplo el paisatge com mai tant l'havia contemplat. Quan brosten els arbres per la primavera i quan les flors de tots colors floreixen el mes de maig i quan l'estiu les espigues brillen com joies d'aquells camps sembrats de blat i quan la tardor en cauen les fulles d'aquells arbres que a l'hivern estan del tot despullats. I aquell dia, aquell foc de pluja, i quan el cel estava tot clar, a dalt, al cim del poble, al castell, m'hi vaig pujar. Quin paisatge més esplèndid! Aquells moments n'era tot un privilegi. L'arc de Sant Martí, de tots colors, brillava, de la Serra a la Llera fins al Mont Sant. Mai l'havia vist amb tanta força, mai l'havia vist tan brillant. I tot mirant la serra, dins la meva ment, aparegueren monstres genials que han fet història, i la història los ha fet immortals. I els hi dic, quin pinzell és el vostre, que aquest paisatge suprem fos el primer a vostra tela a plasmar. Al moment tots respongueren, i el mateix van contestar, qui ets, que vens al nostre repòs provocar? I després de llarga espera, de tots ells, el més vell em va parlar, i amb veu pausada i sincera digué, jo, aquell temps immemorial, en fou un mestre de primera, i a Itàlia em dirigí l'obra d'aquella famosa capella. I la meva Gioconda és tan viva com ho era 500 anys enrere. I una altra veu sentí que deia, oh, enaurat Leonard, tu de tota Europa en fores molt respectat, i de la cort d'Espanya jo ho fou 2 segles més tard. Jo vaig pintar el Sant Pare, els reis, els prínceps i els bufons. I com el meu retrat de les Mínies no n'hi ha com més al món. I un altre digué, molt important i on vaig ser entre els francesos. I les meves teles molt destaquen per la gran admiració que jo tenia per aquests humils pagesos d'Holanda, i on fou un gran colorista, i el rei de l'impressionisme, i l'inventor del cubisme. Però n'hi ha una veu brusca, a tots ells els va fer callar, i molt solemnement digué, jo soc català, i en soc fill de l'Empordà, i la vostra obra, i la meva obra, brilla i parla per si sol. Aquesta brusca veu del meu somni em va despertar, i tot mirant la serra, molt i molt fortament vaig cridar, vosaltres, vosaltres, i el paisatge del meu poble, per mi, sou la millor escola d'art.